L'ingredient d'avui no només sona així de bé, sinó que és capaç de convertir un àpat qualsevol en un tiberi. Avui, aquest menut d'aquí, mira, el farem a la cassola. Quin pollastre més bonic, eh? Això són contracuixes de pollastre. A mi quan em pregunten si sóc més de pit o de cuixa, jo dic que sóc de contracuixa. Més melosa i més quan és amb aquest color, fixeu-vos. Que és bonic, això. Vaig posant aquí dins perquè li farem un marinat. Que ens quedi tou, que ens quedi melós i afegirem una miqueta de sabors. El tallo així, a mida mossegada, aquesta mida. I aquí, la part aquesta de la contracuixa és més gruixuda. Per tant, aquí és un tallo per aquí, que quedi així. I així em faig aquests talls, que es puguin estirar bé. Vinga, i fet. Salarem. Posarem bastanta sal, eh? Un gra d'all. L'all és tallar-lo a unes làmines petites i en acabat tinguem les làmines petites, en farem uns bastonets i en acabat els bastonets, els microquadradets. D'aquesta manera se'ns barrejarà bé amb tot. O sigui que una vegada tenim aquestes làmines, fem bastonets així petits i a partir d'aquí ja tots són quadradets molt petits. Que ens quedaran així. Això, aquí, remeno. S'escampa bé i, a més, tot això, com que ho deixarem 24 hores tancat a dins del tàper, ens ho anirà perfumant per dins. El que no podem fer és deixar-ho amb el tàper obert, si no ens perfumarà tota la nevera. Posarem un twist de llima. I un cop ja tinc tota la pela de la llima fora, el recargolo una mica, així. I apreto, perquè hi caiguin tots els olis. Molt bé. Això aquí, orenga. Folletes. Ara sí. Això ens quedarà molt, molt perfumat. I, a més, el deixem 24 hores, és a dir, tot un dia, a la nevera. Mireu, aquí tinc la costella, que no l'hem marinat perquè no li cal, saps? Així. Ja té prou melositat i prou sabor i prou de tot. Fixeu-vos que les llangonisses es fan de porc i no de pollastre. Sal, pebre, un budell i es penja, saps? I això és la cansalada, que tampoc li cal.
Una miqueta l'arròs es pot fer amb allò que tinguis. Aquesta seria la filosofia de l'arròs a la cassola. Que tens conill? Doncs conill. Que tens cansalada? Doncs cansalada. Que tens carxofes? Carxofes. Que tens conill, cansalada i carxofes? Doncs conill, cansalada i carxofes. El més important de l'arròs a la cassola és tenir arròs i tenir una cassola. Perquè si no acabaries fent una paella. O un arròs a la llauna. Una olla barrejada amb arròs. És a dir, que una mica també aquí el que seria l'estri que fem servir és el que també ens acaba donant una miqueta de nom al plat. Una mica de sal, això sí, que treballi. I ara aquí, veieu com ens ha quedat? Teníem aquell color tan fantàstic del pollastre, tan viu, tan vermell, tan difícil de trobar en el pollastre, aquest color. I ara ens ha quedat, com que amb l'acidesa i això, ens ha quedat com més gris. Això ens indica que ja tenim aquesta primera cocció. Trec les herbetes. Així, perquè si no se'ns cremarien. Ja ens han perfumat, si en queda alguna no passa res. L'all sí que no el trec. Quina bona olor, ja comença a fer tot això. Fixeu-vos com va quedant de rossa. I aquest enrossit és el mateix que ens anirà deixant a tota la cassola. L'aprofitarem després per fer la ceba. Ja li puc posar el pollastre. Aquí hi ha l'oli i una mica el suc de llima, però hi acabaré afegint més oli. Que s'enrosteixi bé. Tallarem petita la ceba mentre això se'ns acaba de rostir, perquè després la posarem aquí mateix. Reservaré aquesta carn i posaré la ceba. Això ja pràcticament ho tinc. Sí. Sí, que fora. I el que faré és precisament reservar la carn. Deixar el màxim que pugui tot el que és l'oli, tot i que potser encara n'hi he d'afegir una mica més, perquè la ceba xucla bastant oli. Sempre que calgui, després, el que podem fer és escórrer el sofregit, eh? Però per diversos motius, i un d'ells és perquè precisament no se'ns cremi, així. El que fem és treure'n l'oli. Vinga. Vinga, una altra vegada aquí al mig. Així recuperarem tots els sucs. Tot aquí dins. Així. I deixarem el foc mig. Necessitem una bona estona, eh? Aquesta quantitat de ceba amb foc mig baix, diguéssim, per tenir-la tan rossa com la vull, necessitarem ben bé uns 40 minuts. Això ja ens ha anat treballant, s'ha anat fonent, i ara, mireu com la tenim, pujo al màxim, ara sí. Fixeu-vos. Necessitem que estigui així de caramelitzada i posarem una fulleta de llorer i anem a allò, saps? A fer la festa. Fi ranci, aixequem sucres. Aquí hi tinc el brou que s'està escalfant. D'aquesta manera, quan hi aboquem l'arròs i de més... Oh, quina bona olor.
No estarà fred, si no ens faria baixar la temperatura i l'arròs ens podria quedar com farinós. Això ja peta, i tornem a afegir la carn. Això, que treballi aquesta miqueta, i aquí hi tinc l'arròs. Veieu, l'he rentat una vegada, que ens tregui tot aquest midó perifèric i a mi m'agrada rentar-lo. També us he de dir que així es cou abans. El temps de cocció és una mica menys. Que ara també el començarem a coure, eh? Li farem aquest perlat. El posem aquí. No serà un rossejat allò molt, molt dur, però sí que serà un perlat. És a dir, que aquí ja una altra vegada ja comença a coure. Sí que no té els sucs, o no té tants sucs com el que seria amb el brou. Però sí que comença a coure. I el que anem a buscar és aquest canvi de color. Ara és molt blanc, molt blanc, i necessitem que tingui aquest negrat. I després està el tipus d'arròs que fem servir. Jo diria que d'arrossos n'hi ha de tres tipus, bàsicament, eh? El rodó i curt, diguéssim, com el que estem fent servir aquí, o el llarg, aquest que seria com el que els agrada més als asiàtics, a nosaltres ens agrada així més petit. I després hi ha els arrossos dolents, que serien aquells que diuen que no es passen mai. Això no seria un bon arròs. Aquells que tenen tractaments allò al vaporitzat, o saps? Que diu, no passa. No, clar, que no es passa ni xucla res. No és un arròs que et serveixi per fer un arròs, perquè no agafa després els sucs. Hi ha aquests arrossos també que han anat tocant genèticament perquè costi molt que es passin, com els carnarolis, arbòrios i tot això. Però a mi no m'agrada, és molt gran. Jo quan cada gra d'arròs necessites forquilla i ganivet, saps? Que són aquells grans que... Dius, he menjat 3 grans d'arròs i estic ple. No m'agrada tampoc. Molt bé, ja tenim aquest color. I el brou ja és calent. Per tant, el podem abocar. I ara sabem que són uns 12 minuts de cocció, més o menys. Estic tallant el cibulet per acabar de posar aquesta mica de ceba, per entendre'ns, però fresca. Aquí ho tinc. Això ja fora del foc. I que sigui un arròs a la cassola, que bé, el que és el pollastre i això encara, eh? La costella no ens la podrem menjar de cullera, però la idea és de menjar amb cullera. Una punta de sal més. I ara l'hauríem de deixar reposar una mica, perquè es quedés allò, una miqueta entre una caldereta i un meloset, però també és allò que us dic sempre, que no ens esperarem. Si us heu fixat, l'arròs no l'hem tocat. S'ha anat fent per ell mateix. No seria un arròs aquest que hauríem d'anar tocant, ni lligant, ni res de tot això. I també, igual. Aquí, això. Uf, una miqueta de suquet. Ara em cremaré. I ho sé, eh? Crema, eh? Però espera. Brutal.